Són les 11 del matí. Ràdio Nacional d'Espanya, Ràdio 4 a la Comunitat Valenciana. Notícies. Bon dia. La Generalitat Valenciana accepta la decisió del Tribunal Constitucional sobre la suspensió de 2 articles de la llei del Consell sobre policies locals. Malgrat això, el govern valencià lluitarà per aquests 2 articles, un dels quals regulava l'actuació dels policies urbans fora del seu municipi. Segons ha manifestat aquest matí a Ràdio Nacional d'Espanya a València, el portaveu del Consell i conseller d'Administracions Públiques, Emèrit Bono. Nosotros creemos que son elementos no excesivamente importantes ni trascendentes. Vamos a seguir luchando por ellos, en el sentido de que no se puede confundir la posibilidad de que los policías municipales puedan pasar de un pueblo a otro en función de las necesidades de ese pueblo, como una especie de policía comarcal. Y en ese sentido nosotros vamos a defender nuestro punto de vista, nuestro criterio. Recordem que el Constitucional, a banda de suspendre aquests 2 articles, va admetre com a legals altres 2 que l'advocat de l'Estat, en el seu recurs, va sol·licitar foren suspesos. Aquests 2 articles fan referència a la creació d'un marc de desenvolupament de col·laboració entre el policial i de llocs d'auxiliar de policia local. A esta hora continua l'actitud d'un grup de veïns de la localitat valenciana de Venta del Moro, a la comarca de Requena-Utiel, que no deixen eixir de la casa caserna de la Guàrdia Civil de la localitat els 5 membres del cos que avui havien de canviar de destí en tancar-se la caserna per ordre del Ministeri de l'Interior. Utiel, Toñi Fernández, bon dia. Hola, buenos días. Cuando se cumplen 16 horas de la retención de los 5 guardias civiles en la casa cuartel de Venta del Moro por parte de los vecinos, la situación comienza a adquirir nuevos y preocupantes matices, como es que, según nos acaban de confirmar desde el Ayuntamiento venturreño, son ya del orden del centenar de guardias civiles los que han llegado a la localidad en 15 vehículos. Las mismas fuentes han insistido en que, según les ha manifestado el capitán de Requena, comandante en jefe, no se va a emplear la fuerza. El alcalde, de otra parte, manifestaba que está al pie del teléfono esperando la llamada de la delegación del gobierno, una llamada que espera se produzca en los próximos minutos. La situación en estos momentos se podría resumir de la siguiente forma. El pueblo tiene sitiada la casa cuartel de la Guardia Civil y la Guardia Civil a su vez tiene sitiado el pueblo de Venta del Moro. Gràcies, Toñi Fernández. La normalitat ha marcat el primer atur d'avui realitzat pels treballadors dels ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, segons ha indicat fonts de l'empresa. Recordem que el primer atur s'ha realitzat aquest matí entre les 6 i 10 i les 9 i 10 del matí, funcionant un de cada 4 trens. Recordem que es realitzarà un nou atur aquesta vesprada entre les 6 menys quart i les 9 menys quart de la nit, funcionant un de cada 3 trens. El motiu del conflicte són les discrepàncies entre la direcció de l'empresa i els treballadors sobre les remuneracions que es derivaran de les millores programades en el servei pel proper mes de febrer. Aquests aturs d'avui coincideixen amb l'anunci públic de José María del Rivero, director gerent de Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, de que ha demanat el seu relleu al front de la direcció d'aquesta empresa, convençut, segons s'afirma, de que noves etapes en l'empresa aconsellen models diferents de gestió. El comitè vocal del CDS de Castelló Ciutat ha decidit no obrir expedient al regidor José Luis Peteiro, malgrat la indisciplina d'aquest en plantejar el plenari de l'Ajuntament de Castelló una proposta que no comptava amb el recolzament de la resta de regidors del seu grup. Joan Enric Mas. Bon dia. El comitè local del CDS de Castelló Ciutat ha decidit tapar el problema plantejat per l'actitud del seu regidor José Luis Peteiro, que al darrer ple de l'Ajuntament es va enfrontar a la resta de regidors del CDS al presentar, en contra de l'opinió d'aquestos, una proposta per rebaixar les contribucions especials per als afectats per les obres de millora de l'avinguda Sebastián Elcano del Grau de Castelló. La proposta de Peteiro, contra el dictamen preparat per l'equip de govern de l'Ajuntament de Castelló format pel PSPB, PSOE i CDS, fou rebutjada pels regidors socialistes i no trobà el recolzament dels companys de Peteiro en el grup municipal del CDS, que inclús varen arribar a eixir del saló de plens mentre Peteiro defensava la seva proposta per tal de no recolzar-la. El comitè local del CDS, a més de decidir que l'actitud de José Luis Peteiro no ha estat mereixedora de l'obertura d'un expedient disciplinari, ha fet advertència al regidor per tal que no repetisca aquest tipus de comportament i actue amb sintonia en la resta del grup municipal del CDS, ja que, cas contrari, es prendran mesures que podrien arribar a la expulsió del partit.
La Fira dels Materials i la Construcció Firamaco, que celebrarà la propera tardor a Alacant, inaugurarà el nou recinte firal de la província d'Alacant. El nou recinte firal alacantí es troba a la carretera Alacant-Múrcia, al terme municipal d'Elx. Tindrà una superfície de 200.000 metres quadrats i un aparcament amb capacitat per a 1.200 vehicles. En la primera edició de 1990, Firamaco comptà amb la participació de 124 expositors i quasi 4.500 visitants professionals. És tot en les notícies de les 11.